Una reproducció del Gegàndula de 2 metres d'alçada i uns 80 quilos íntegres de xocolata. És el que presideix aquests dies l'aparador de la pastisseria Cacau d'Olot. Aquesta és la bona gegant que el pastisser olotí Lluís Riera ha fet enguany, inspirant-se en la figura del seu rebesavi, que també era pastisser. Per mi la base del gegant d'Olot en aquest cas doncs és una, per un cantó, fer un motiu molt local, sempre hi ha una relació a nivell local, i en aquest cas sí que hi ha un homenatge, crec jo, a un ofici ancestral com és la pastisseria, i hi ha una qüestió familiar. El gegant d'Olot doncs és una persona, Miquel Callís, que era el meu rebesavi, que era pastissera, i llavors crec que el que ens pertoca doncs és reivindicar els oficis ancestrals, en aquest cas la pastisseria, o siguin els que siguin. Considero que Olot el que podria fer per aportar una marca diferent i innovadora seria realment agafar i basar-se en els oficis i les feines de tota la vida que tenen un valor afegit. Són més de 140 hores de feina realitzades amb l'ajuda de Miquel Alari en una figura cuidada fins l'últim detall, amb la base de xocolata negra i els detalls de xocolata blanca i amb llet. Com cada any, aquesta mona es mostrarà a l'aparador de la pastisseria fins al dilluns de Pasqua a les 12 del migdia, quan es realitzarà la 8a edició de la trencada de mona pels que no tenim padrins a la plaça Major. Una trencada a cops de tortell que aquest 2016 anirà a càrrec de Carmina Callís, mare del pastisser, i l'escultora Rosa Serra. Una de les grans novetats que hem incorporat enguany és el fet de que hi ha dues persones que la trenquen, en aquest cas són dues dones. Una és un homenatge a la meva mare com a dona treballadora que s'ha jubilat, treballant aquí al Cacau durant aquests últims anys, que és la Carmina Callís, i l'altra persona doncs, és la Rosa Serra. Hem volgut comptar amb ella doncs, una, per la seva persona, i dos, també per fer-li un homenatge tant amb ella com amb en Xavier Carbonell, que precisament els pares d'en Xavier Carbonell són qui van fer el gegant d'Olot. El pare d'en Xavier doncs, es va dedicar a fer el que és el vestit del gegant d'Olot. Totes aquelles persones que vulguin col·laborar a fer que aquesta activitat segueixi en peu poden fer-ho comprant petites reproduccions del gegant d'Olot pel preu d'un euro i mig. D'aquesta manera es col·labora en el cost del material de la creació de la mona. L'any passat van començar a fer unes petites figuretes que eren com unes petites rèpliques de la pròpia mona gran, que ens van ajudar a pagar el material, i enguany doncs repetim una mica el que és la idea i fem uns gegantons petits. Hem fet uns gegants que la gent pot comprar per un euro i mig i pot col·laborar doncs, una mica a pagar el material i a seguir fent créixer aquesta iniciativa, que ja és un patrimoni directament de tota la població i de tota la comarca.